Hola, som la Clàudia, La Lucía i l'Oriana i som alumnes de primer de batxillerat de periodisme. i benvinguts al nostre programa. El 75% de la població catalana parla bé català, però encara així cometen alguns barbarismes. Clàudia, què és un barbarisme? Un barbarisme és una paraula que no es considera correcta en la llengua perquè està mal escrita o mal pronunciada. No es diu aclaració, es diu aclariment. No es diu frambuesa, es diu germ. No es diu cadera, es diu maluc. No es diu avalí, es diu ventall. No es diu calentament, es diu escalfament. I no es diu decepcionar, es diu decebre. Ara diré una expressió flamenca que és anar per les meves. Què creus que significa? Anar per les meves? Anar al meu rotllo. Ara tenim el Guille. Hola. I li farem unes frases fetes i ha de dir el seu significat. Vale? Plorar com una bandalera. Plorar molt, tenim moltes ganes de plorar. Sí. Fer pinya. Fer aquí, és un costó, fer eclosió de Guille. Enfilar-se per les parets. Enfilar-se per les parets. Tenir molta ràbia, no? Estar molt enfadat. Amb el cor a la Hola, mà. Ivan. Amb el cor a la mà. Amb cor a la mà. Amb molt de sentiment, o sigui, amb una emoció molt gran. Sí, dir alguna cosa sincera. Sí, amb sinceritat. Caçar el vol. Caçar el vol és agafar-ho a la primera, no? Molt ràpid. Sí. Com quan les mates. Néixer amb la flor al cul. Tenir molta sort. Sí. I ja està. Per últim tenim un convidat especial, en Nacho, que és el professor de filosofia. Ja direm uns quants embarbussaments. A veure si m'han... Mare de Déu senyor, embarbussaments, a veure. Que no porto les del cerca posades, a veure. El gros gos ros no vol l'os tot sol. Plou poc, però per lo poc que plou, plou prou. Duc com puc un ruc et duc, rusmut. Una boteta tota rodoneta té vi té, té tap, té tap, i tapó, tapi, tapó, té. Gràcies. Tenim un altre convidat especial, que és el Ren. Bueno, Ren, tens la llei aquests seus. Vale, tots sencers. Sí. Vale, sí. Això ho veureu. El gos que sorrós no vol l'os tot sol. Plou poc, però vol que plou prou. Ui, aquest no havia vist mai. Duc com puc a un ruc, a un duc rusmut. Una boteta tota rodoneta té vi. Vi té tap, tap té tap i tapó té. Ja està. Sí. Molt bé, moltes Molt bé. gràcies.